Els centres d'esplai i els agrupaments escoltes són associacions dirigides per joves que de forma voluntària prenen el compromís d'educar infants i joves en el seu temps lliure, fora de l'escola i de l'àmbit familiar. S'hi fan jocs, sortides i activitats molt diverses que pretenen formar persones actives i compromeses. Vam fer un joc que consistia en un concurs. Hi havia uns que feien les preguntes, els altres apuntaven els punts de cada equip. Va jugar tothom, els nens, els tan més petits i els monitors. Si a tu et preparen un joc, tu penses, també els hem de preparar uns nosaltres, perquè s'ho passin bé ells també. L'any passat vam fer un intercanvi a França entre diferents països, que érem catalans, francesos i algerians. Encara que anéssim amb 2 monitors, però tot el tema de l'organització el vam portar nosaltres. Jo crec que va ser una bona aventura arribar allà sense saber l'idioma, tindre que relacionar-nos amb la gent per primera vegada i vam treure unes bones amistats. Ens van donar una llavor Montés, després va créixer una fulla, després unes quantes tiges i ja va sortir la flor. A mi m'agradaria plantar un arbre, no sé on, però jo crec que el plantaria en el bosc. L'activitat que hem fet avui estava sobretot encarada al tema entorn, sobretot al poble. Molt bé, doncs ara de totes les coses negatives que hem posat aquí, busquem una solució perquè passin a positiu. Crec que això de conviure junts ens fa veure les coses d'una manera diferent, i ens ajuda a potser ser, a través del joc i aquestes coses, més crítics amb el que ens envolta. Fa pocs dies, amb una entrevista amb la mestra dels nostres fills, al començar ens va dir: escolta, porteu els vostres fills a l'esplai o alguna activitat així? I vam dir: sí, el portem a l'esplai. I va dir: no, és que veiem que la seva situació a l'aula, en el pati, en les activitats, en com s'ubiquen davant de les coses és molt diferent. Per tant, en certa mesura ens confirmava que això els ha ajudat a situar-se no només a l'aula, sinó també a la vida, a créixer. Fotogràfica, que consisteix en fer fotos al centre de Mataró, perquè amb un full de proves ens havíem d'anar fent fotos en un bar, en una botiga de xutxes. A mi no em fa vergonya preguntar a la gent. Jo he anat sol per carrer, però els monitors ens anaven vigilant, que els vaig cridar. I jo també els vaig veure. Dissimulen fatal, la veritat.